A les coves, els papirs. A les criptes dels convents, una gerra de monedes. Als sòtans de les termes, retrats d'emperadors. A les tombes, una màscara d'argent i lapislàtzuli. Sobre els temples i els palaus, un gruix de sorra. Sobre el cos de la deessa, sobre el batalló d'arquers, sobre els ulls dels déus, sobre les urpes dels dimonis, sediments carretejats per un vent hipocondríac que es revenja dels triomfs amb una túnica d'oblit. El quars i el feldespat confisquen les estrelles. Però lluita tu contra la sorra, amb una pala i un plomall i una cullera, i mil·límetre a mil·límetre fes llum. Quan un ull t'hagi mirat a netejar-lo de fang sec, ja no seràs un arqueòleg, sinó un astre en un cel dur de ceràmica i de pedra. A les coves, a les criptes, a les tombes, els secrets més torbadors, els morts i llurs tresors ben protegits per laberints, per alacrans, per escurçons. Tot això podrà ser teu si només mires i no torbes el seu ordre. Aquest imperi, aquest calvari de camins amb brisa trèmola i mafítica, sepulcres, cofres blaus, pintura a les parets, i avingudes entre cranis en els pous dels monestirs, la lletra de la mort, el fris de marbre i terra cuita, tanta vida que t'espera sota terra.